Que content estic, perquè avui als tips tenim una persona que m'estimo moltíssim i això també serveix una mica de retrobament entre servidor, però no, el burro delante no, que el burro delante s'espanta o com es digui, perquè avui el que vull presentar és una gran emprenedora, una gran dona, i ella és la Lluïsa Espín. Lluïsa, benvinguda, què tal, com estàs? Hola, què tal? Doncs mira, contentíssims perquè arribem al tram final del nostre programa i ho fem amb tu per aprendre moltíssimes coses i en un mes que té un marcat accent femení, al mes del 8 de març, del Dia Internacional de la Dona, i que millor que acabar-lo amb tu, Lluïsa. Com estàs? Perquè jo vull que ens expliquis avui, que compartisques, ara de seguida explicarem què podem aprendre amb tu, però també vull que ens expliquis una mica de la teva història personal, perquè jo crec que has sacsejat la teva vida per dins i per fora i precisament d'aquesta revolució han nascut moltes coses boniques. Lluïsa, explica'ns una mica. Ui, mira, breument em vaig quedar sense feina a l'any 2013, després d'estar treballant durant 27 anys en un mateix lloc, en una gestoria, i del 2013 al 2021 he fet tot el que no havia fet amb la meva vida. Vaig ser emprenedora, vaig muntar una empresa d'ordre i organització d'espais, després he treballat en un mitjà públic de ràdio d'aquí de Sant Cugat durant 9 mesos i la situació ha fet que ara torni a emprendre i he muntat amb una amiga una empresa que es diu Milk and Sugar Comunicació. Al final parlarem d'aquest Milk and Sugar, però això serà al final perquè abans vull repreguntar-te una cosa que has dit molt forta. Del 2013 al 2021, titular, Lluïsa Espín, he fet tot el que no he fet en la resta de la meva vida. 8 anys, en 8 anys has fet moltíssimes coses, Lluïsa. Moltíssimes. La primera de totes, que ha estat realment per mi com la meva taula de salvació, ha estat aprendre a parlar en públic i perdre el pànic escènic. Si a mi m'haguessin dit fa X anys que jo seria capaç, tu saps que ens vam conèixer, el ben trobats, i era tot un repte sortir a la tele. Doncs, si a mi fa uns anys m'haguessin dit que parlaria així, que sortiria en un mitjà de comunicació, que m'atreviria a parlar davant d'altres persones, a presentar un esdeveniment, a fer cursos i tallers per a altres persones, jo hauria dit que qui m'ho estava dient no em coneixia. Lluïsa, entrem en matèria. Ensenya'ns coses que ens poden facilitar el dia a dia del nostre teletreball. Mira, hi ha algunes coses que t'ensenyaré físicament, són materials, i després hi ha altres coses que són d'ordre mental, d'acord? L'ordre mental és molt important. I les dues premisses importantíssimes que hem de mantenir ara que teletreballem és establir rutines. Ens hem d'establir unes rutines perquè, si no, com que estem a casa, doncs les dones tenim aquest defecte de que quan arribem a la cuina hem fet 20 coses abans d'arribar a la cuina. No, estem teletreballant, estem treballant a casa i, per tant, hem d'establir unes rutines i hem de tenir uns horaris i complir-los. Cosa molt, molt, molt complicada, perquè jo, al final, el que he fet és posar-me una alarma. Amb el telèfon em poso una alarma i és l'hora, i és l'hora d'acabar. Sí, he d'allargar una miqueta, però intento ser molt estructurada. I ara agafaré la meva càmera per ensenyar... Hem de dir que avui a la Lluïsa li pagarem doble perquè, a banda de ser l'entrevistada, també ens farà d'operadora de càmera per ensenyar-nos com podem millorar, crec, Lluïsa, el nostre espai, el nostre entorn. El nostre entorn. Si més no el meu, perquè és, diguéssim, l'espai que tinc. I, és casa meva i em fa una miqueta de cosa ensenyar-ho, però és igual, us ensenyaré. Una de les coses que jo he de tenir a la taula quan començo a treballar és la meva ampolla d'aigua, d'acord? Per què? Perquè si no em passaré tota l'estona anant i venint a la cuina i saps què passa? Que a mi em costa mantenir la concentració. Si perdo la concentració, anant i venint a fer encàrrecs, perdo la... O sigui, no em puc concentrar, d'acord? Aleshores, una altra cosa molt important que tinc a la meva taula, aquí veieu la meva taula,
Doncs a la meva taula tinc una capsa on endreço tots els cables. Es veu bé? Es veu perfectament, Lluïsa. Canviem una mica de plano perquè veieu la... Uau, Lluïsa, ho sabia, que fliparíem. Material d'oficina que només sap trobar la Lluïsa Espina. Explica'ns què és això. A veure, aquest organitzador, això és el meu llit i forma part del meu espai de treball, d'acord? Aquí, en aquest organitzador, jo em guardo totes les tasques de cada dia. Quan acabo de fer la feina, ui, que corro molt, oi? No sé si... Veus aquest organitzador tan meravellós? O sigui, ara estem veient el moment, Lluïsa, de quan plegues, quan ja pots desfitxar, quan has acabat la jornada laboral. Exacte. Quan ja he acabat la jornada laboral, d'això ara parlarem també, Correcte. Mira, veus? Quan jo acabo la meva jornada laboral, retiro tota la documentació que tinc a la meva taula perquè quedi endreçada. T'asseguro que fer això amb una sola mà és ben complicat. És complicadíssim. No sé com estàs aconseguint. Ens en sortirem, d'acord? De tal manera que quan jo acabo la jornada, m'emporto, ara no es veu bé, però ho deixo tot endreçat a la taula. A veure si pots allunyar una mica més, Lluïsa, perquè vull veure un plano general del que seria la taula perfectament recollida quan acabes la jornada. Quan acabo la jornada... Com queda? Això queda així. Queda tot aquí, ben guardadet. No puc baixar a l'ordinador perquè si el baixo, doncs s'acaba la connexió. No, evidentment, però això queda així d'aquesta manera. Fem un repàs, Lluïsa, perquè no ens... Digue'm. Si tingués la taula més gran, doncs això aniria fora i tindria tot el material organitzat. Però és que encara et vull ensenyar una altra cosa. Aquí, en aquestes capses grogues, tinc les targetes de visita, aquí, les acreditacions aquestes que ens donen, que no sabem on posar mai, i altre material de treball. Això em va molt bé. I el meu fill també, quan tens un d'aquells dies que has de fer tantes coses que t'has d'organitzar al matí, a la tarda i, el que tu has dit, anar fent tics. D'acord? Doncs aquests plàners van molt bé perquè fas la tasca d'un dia i una vegada l'has acabat, arrenques la fulla i tens la llibreta blanca per l'endemà. És una altra manera de tenir ordre mental, saps? Quan has acabat una feina, tu no tens la sensació que t'has tret una motxilla de sobre i moltes vegades és que ens agafa el bajón i mantenim l'adrenalina fins al moment en què acabem la tasca. I en aquell instant que tanques, que reculls i com et dic, ara no podíem baixar la tapa de l'ordinador i tal, perquè aquest continua sent el meu espai de casa on dormo. És que després dormo aquí. M'entens? Jo necessito dormir sense veure tots els papers per sobre de la taula. Per això em vaig comprar aquest organitzador perquè m'encanta. Acabo, recullo, poso el Mayday, ho poso tot allà. Els bolígrafs... I que necessites desconnectar també, igual que ho fas mentalment i físicament, visualment també necessites desconnectar i més si treballes a casa teva. Lluïsa, hem de parlar d'una tarda de xiques. L'única cosa que sí que volia dir és que les dones, amb tot això, estem perdent una mica de qualitat de vida. Que no desconnectem, que passem entre 18 i 20 hores a la mateixa estança, com és el meu cas. I no hem de perdre ni la il·lusió ni l'alegria de fer-ho. I com que ens hem adonat que tot això ens està afectant, és per al motiu que hem organitzat una tarda de xiques. 17 d'abril, que també és un dissabte, per la tarda, i que des de la teva nova empresa, des d'aquest nou projecte que es diu Milk and Sugar, ens posa el nostre realitzador, el Jordi, aquest cartell, que és una tarda con xiques, perquè s'han d'apuntar totes les persones que ens estan veient.
Doncs mira, i no cal que siguin noies només, vull dir... Això t'anava a dir, també ens hi podem apuntar, no? Exacte. Nosaltres mai no podem excloure a ningú perquè la vida és la que és i nosaltres, hi ha gènere masculí i femení i el que es tracta és de que junts fem les coses molt millor. Per què s'han d'apuntar? Doncs mira, perquè ens hem adonat amb la meva amiga Cris que les dones estem una mica tristes. Ens ha caigut una mica l'ànim. Moltes ens diuen és que jo no em trec el xandall, és que jo igual em passo 2 dies sense dutxar-me. Entres als webinars i tots són monòtons. I vam dir, hem de fer alguna cosa que sigui simpàtic, que ho comuniquem amb música, que fem que aquestes dones aquell dia es pintin els llavis abans d'estar totes connectades a les nostres càmeres perquè necessitem alegria. I si nosaltres no fem l'esforç de sortir d'aquesta tristor, no ho farà ningú per nosaltres. I per tal de transmetre'm alegria, però de la mà de persones que ens ensenyin, que hi hagi un tema que sigui vehicular i que ens ajudi i que aprenem moltes coses, doncs hem organitzat un esdeveniment amb, de moment, 4 persones que ens parlaran d'empoderament de la dona, de com sentir-nos segures en nosaltres mateixes, de salut, d'hàbits alimentaris adequats. Després, una crac que ens parlarà dels beneficis de viatjar juntes, i no cal anar gaire lluny, perquè ara mateix no podem, i un expert, un coach financer impressionant que ens ajudarà a organitzar la nostra economia ara que la tenim una mica trasbalsada. Tot això el 17 d'abril, entre les 4 i les 6:30, es pot comprar l'entrada. És un preu molt reduït, val 15 euros, però és per poder mantenir les despeses de l'organització. Lluïsa, ens ho passarem superbé i tothom que vulgui més informació, que tingui ganes de saber més, perquè aquí fem un petit tas, ja ho saben, us poden seguir a tu personalment, Lluïsa Espín, per exemple, a Instagram o a Facebook, però també a Milk and Sugar, amb aquest nom que hem vist ara a la pantalla, a Instagram. Lluïsa, moltíssima sort, moltíssimes gràcies i m'alegro molt de veure't tan bé. Gràcies, moltes gràcies. I jo a tu també. Cuida't moltíssim, Lluïsa. Estem en contacte.